Ei, dissabte passat vaig aprofitar per sortir a Tòquio i vaig fer una petita excursió per visitar el monorail de Chiba, que està considerat com el monorail en suspensió més llarg del món. Increïble! Chiba està a uns 40 quilòmetres de Tòquio, així que fins allà tenia una hora de camí. Primer vaig agafar el metro i després vaig agafar el JR, el JR, que són com les rodalies d'aquí. Bueno, ja sabeu que a mi m'encanta viatjar en transport públic, però aquest trajecte el vaig gaudir especialment perquè la major part del trajecte es fa en exterior. La veritat, sempre he tingut aquest dilema amb les infraestructures ferroviàries en superfície perquè és com que des de l'àmbit de la planificació territorial i de la mobilitat considerem que són com elements de frontera que separen i que segreguen barris, però la veritat és que l'experiència com a passatgera és molt bona, o almenys a mi em passa que m'entretinc moltíssim mirant el paisatge, m'agrada quan entra llum de l'exterior i és una experiència de viatge molt més placentera que anar sota terra. I és que me'n recordo que quan vivia a París em passava igual que la meva línia favorita era la línia 6 precisament per això. I hi havia vegades que, tot i que no era la més convenient, preferia invertir una mica més de temps en arribar fins a la línia 6 tot per anar veient la ciutat per fora. Bé, a mesura que ens anem allunyant del centre de Tòquio, anem veient barris amb edificis molt alts i tots iguals, i a mesura que ens anem apropant a Chiba, veiem un paisatge de polígon industrial, magatzems de mercaderies, camions, infraestructures en superfície també, carreteres, vies de tren. I és que la prefectura de Chiba, que és la regió que porta el mateix nom que la ciutat, és una de les zones costaneres industrials més importants de tot el Japó. La ciutat de Chiba té una superfície d'uns 270 km² i està poblada amb al voltant d'uns 980.000 habitants. O sigui que la densitat, tenint en compte només la densitat de la part urbana, se'ns queda amb uns 3.600 habitants per quilòmetre quadrat. Que jo crec que Chiba respecte a Tòquio deu ser alguna així com Sabadell per Barcelona, en plan una ciutat mitjana que té de tot i que està ben connectada a la metròpoli. Òbviament, salvant les distàncies, perquè aquí les magnituds de població i de l'extensió de les ciutats és molt més elevada. Però, sens dubte, el que fa més especial a Chiba és el seu monorail, que amb una llargada total de 15,2 quilòmetres està considerat pel Guinness World Record com el sistema de monorail en suspensió més gran del món. Realment, tot el que estic dient no és res que no puguis trobar a la Wikipedia, però jo t'ho explico amb les meves paraules en català i amb els meus vídeos. El monorail de Chiba es va fundar el 1979 per la Chiba Urban Monorail Company i la majoria de les accions venien de les administracions públiques, principalment de la ciutat de Chiba, del govern de la ciutat de Chiba i del govern de la prefectura. Perquè us feu una idea, actualment el 93% de les accions són de la ciutat de Chiba. Això és bastant excepcional aquí perquè, per exemple, a Tòquio la major part dels operadors de transport són privats. Bé, seguim amb la cronologia i agafo la xuleta. Es va fundar el 1979 un petit segment que anava des de l'Sports Center Station fins a la Chismirodai Station. El 1990 es va arribar a una xifra de 10 milions de passatgers anuals i a mesura que va seguir creixent la xifra de passatgers es van ampliar línies, recorreguts, es van ampliar freqüències fins a arribar a un total de 18 estacions, 2 línies i freqüències entre 5 i 7 minuts en dia feiner i 7 i 11 minuts en dia festiu. Així que podem dir que el monorail de Chiba és el principal mitjà de transport de la ciutat de Chiba, no és per turistes, tot i que també la ciutat conviu amb altres transports com el bus urbans i interurbans i el JR, les rodalies. Llavors, la pregunta del milió que jo m'estava fent i que no sé si vosaltres també és per què un monorail? Doncs la veritat és que no ho tinc gaire clar, he estat fent una mica de cerca per internet i el que m'he trobat és que hi ha bastanta cultura del monorail aquí al Japó.
He trobat que hi ha altres exemples de monorail a Tòquio, que hi ha 2, el que passa que no són monorails en suspensió. A Osaka, que hi ha també el segon monorail més llarg del món. A Okinawa hi ha un monorail que connecta la ciutat amb l'aeroport. I a Kitayushu, a la illa de Fukuoka, al sud, també hi ha un altre. I en suspensió, doncs, hi ha el monorail de Kanagawa, que és el Shonan Monorail, i també a un barri residencial de Hiroshima hi ha un monorail que connecta un barri que és només residencial d'una urbanització amb un barri que té GR, que té rodalies, que és el Skyrail Midorizaka Line. Llavors, al marge d'això, doncs, buscant quines eren els avantatges i inconvenients que té un monorail, doncs m'he trobat amb articles que us els deixo a la descripció que diuen doncs, que té més desavantatges que avantatges, perquè a priori depèn de com el construeixis, és possible que el monorail sigui més barat que fer un transport underground, o sigui, sota terra, que és més car, més costós, i per exemple hi ha ciutats que no poden tenir aquest tipus no poden tenir infraestructura sota terra. Doncs això pot ser una solució. Però sí que és veritat doncs, que requereixen d'un manteniment tècnic més complex i després doncs, que no aconsegueixen ser gaire ràpids i costa molt, per exemple, doncs, fer curves, canvis de via i altres coses que segurament un enginyer o enginyera explicaria molt millor que jo. Jo una reflexió que trec després d'haver-ho visitat, que òbviament doncs, seria molt millor si jo visqués a la ciutat i tingués un coneixement doncs, molt més profund del monorail, però així a bote pronto a mi se m'ocorreix doncs, que per una ciutat que no és una ciutat gegant, que no pot construir sota terra o que potser li interessa construir en altura con altura perquè té espai per fer-ho, doncs, oye, no ho veig tan malament, no? Per què no? Sobretot des del punt de vista de l'usuari. I no només de l'usuari que està dins, sinó fins i tot de la interacció que genera amb el carrer. O sigui, jo vaig ser la primera que vaig estar així a esperar el monorail, vale, perquè era turista. Però sí que veia com a mares amb els seus fills doncs, que quan passava el monorail saludaven. No ho sé, veus el que passa a fora, el que deia la Jane Jacobs de Eyes on the Street. La ciutat es vigila també, en part, perquè hi ha el monorail que està passant i que hi ha gent que pot veure si passen coses al carrer, no? No ho sé, em sembla molt interessant la interacció que es fa entre transport i carrer. I una cosa també que flipava una mica era que, clar, tu estàs a dins del monorail i passes pel costat d'edificis i, clar, la intimitat de les persones zero, perquè doncs, veus el balcó de la gent. Però bueno, això també em passa a mi quan vaig amb les rodalies. Hi ha un moment quan surts de l'Hospitalet i surts cap a Sants, que passes pels edificis i també veus les cares de la gent i, bueno, no ho sé, això també seria una cosa a discutir. I després hi ha un altre tema que se m'hauria d'esmenar, però que potser també és important, que és el paisatge que li queda a la ciutat quan fas una infraestructura amb superfície com aquest monorail en suspensió. Aquí he de dir en defensa dels japonesos que tenen aquesta habilitat de transformar qualsevol cosa en bonica, en, com diria en català, embellecer, el que sigui. Llavors, el que han fet els de Chiba és convertir el monorail en una atracció o en una senya d'identitat de la seva pròpia ciutat. La veritat és que la ciutat, bonita, als ulls dels meus pares, bonita no dirien que és. És bastant lletjota. El que passa que, clar, per què he anat? Jo he anat pel monorail i segurament el que els ha posat en el mapa, el que els fa únics, és precisament el monorail, aquesta infraestructura. A mi m'agradaria saber què opina la gent que viu allà, la veritat. Estic esperant el monorail de tornada, m'he fet tota la línia, bueno, cap allà, tota aquesta línia, me l'he fet caminant des de l'estació de Chiba i ara estic a l'última estació, l'agafaré de tornada, que està al Sunset, o sigui, està la posta de sol. Una cita romàntica amb mi i el monorail. De veritat, jo des d'aquí ho deixo, si algun dia voleu sorprendre una cita o alguna així, sisplau, porteu-me un tren, porteu-me un monorail,
per veure l'atardecer i vamos, sóc la tia més feliç del món. Aquests plans de, no sé, de viatjar, de transportar-me, m'encanta romantitzar-los, però que de veritat m'agrada moltíssim. I a més que és molt xulo aquest monorail perquè es veu tot des de dalt, o sigui, pots veure tota la ciutat des de dalt com si fossis un ocell. Màgic. Està arribant el tren. Diu allà. I suposo que ho estan anunciant. Ah, sí, allà està. Tenen, la veritat, poca freqüència, 10-12 minuts. Però que viene.